Bé, aquesta és una conferència, em sembla que ja portem la setena, que hem englobat amb el nom de Cicle de Conferències d'Economia del Tecnocampus. Realment és una assignatura optativa, és una assignatura optativa que s'ofereix amb els estudiants de tercer i quart d'ADE, que es diu Temes Actuals d'Economia. Aquestes conferències es fan sempre, aquestes sessions, en horari de dematí, perquè l'assignatura està imposada en horari de dematí. I aquí tenim alguns estudiants, per tant, d'aquesta assignatura, el que passa que aquest canvi d'horari els hi hem dit que la seva assistència seria voluntària. Tot i així, en veig, veiem molts, la qual cosa agraïm que hàgiu fet l'esforç de canviar el vostre horari habitual per venir a la tarda. I després també ens acompanyen estudiants de primer d'ADE, la qual això està molt bé, que des de primer ja veieu també doncs, què es fa de ser quart i comenceu també ja, tot i que també hi ha alguns, perdoneu, que també han vingut habitualment a les conferències, no? Per això també viu molt de vosaltres. Avui ens acompanya el catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, el doctor Josep Oliver. És una persona bastament coneguda perquè ell, a part de la seva vida acadèmica i professional, autònoma, també és un col·laborador habitual en mitjans de comunicació, tant de premsa escrita com a la televisió. És una persona que té una veu pròpia en tot això de la crisi i d'aquí el seu interès també que ens vingui a veure. Sobre la seva vida acadèmica, potser el seu currículum acadèmic no siguem gaire llargs, dir que en aquests moments és el director del Departament d'Economia Aplicada de l'Autònoma, i pràcticament res més. La sessió serà com és habitual, ell parlarà durant uns 3/4 d'hora i després s'obrirà un debat, no? Que podeu fer preguntes amb el conferenciant. Per tant, res més i moltíssimes gràcies, vull tot agrair-li que hagi fet aquest esforç per venir aquí a aquesta hora de la tarda i endavant. Començo amb aquesta primera part de què ens ha passat, aquest relat sobre el que ens ha passat, perquè una qüestió que heu de tenir molt present en aquesta crisi és que no hi ha, entre els economistes inclús, i entre els economistes més reputats, no hi ha consens en quant al diagnòstic de què ens ha passat. I per tant, si no hi ha consens amb el diagnòstic de què ens ha passat, entendreu que és difícil imaginar que hi hagi consens respecte a les mesures que s'han de prendre per sortir d'aquesta situació. Però bé, la vida és així i en aquest moment, diguem-ho així, avançant-me en el que vull explicar-vos, hi ha dos grans corrents de pensament, unes que postulen que l'austeritat és molt dolenta i que sense austeritat estaríem creixent, i perquè tenen un diagnòstic de les raons d'aquesta crisi, i unes altres que postulen que l'austeritat és necessària perquè tenen un altre diagnòstic de l'origen de la crisi. Per tant, dividiré la meva exposició en diversos apartats, però els primers els vull destacar referits en aquest aspecte de quin és l'origen, d'on estem i per què ens ha passat el que ens ha passat. Primera lliçó, el que ens ha passat podia no haver-nos passat. Mala sort, o no, o inconsciència col·lectiva, probablement més inconsciència dels nostres polítics, dels nostres agents econòmics, dels nostres organismes de supervisió, però en tot cas, el que ens ha passat no era inevitable. Per tant, primera reflexió, tenim una profunda crisi, encara veurem les seves arrels des del meu punt de vista, però quan parlem de crisi a Europa, Alemanya està en crisi, amb una taxa d'atur del 6% i baixant, i creixent al 2,5%, Holanda està en crisi amb una taxa d'atur del 4, Àustria una taxa d'atur del 5, Finlàndia del 3. Deia, molts països europeus que senzillament tenen una situació radicalment diferent de la nostra. I la crisi financera internacional que està a l'origen dels nostres problemes els va afectar de bé amb ells. Però en canvi, la seva situació en el moment de la crisi era diferent, tan diferent com perquè 5 anys després de l'esclat d'aquesta crisi
tinguin economies que estan creixent, sense masses problemes, sense tasses d'atur espectaculars, sense un conjunt d'aspectes dramàtics en el camp social com els que estem experimentant nosaltres. Per tant, què és el que és comú i què és el que ens diferencia a nosaltres? Segona lliçó per entrar en aquesta, o segona afirmació. Aquesta és una crisi molt complexa. Si algú us diu que us pot explicar la crisi en 5 minuts i les sortides, per tant, en 3, no us la cregueu, simplement. Això és extremament complex perquè és un seguit de crisis successives que s'han anat desenvolupant, algunes de manera autònoma, que s'han sumat amb altres processos que estaven en marxa i que finalment han coincidit amb aquesta situació catastròfica socialment, perquè així és com s'ha de qualificar, en la qual ens trobem en aquests moments. La primera d'aquestes crisis comença, de fet, a finals dels 90, quan aquest país estava en una forta expansió. I és la crisi somorta, lenta, poc visible, excepte per als treballadors i les empreses afectats, que provocava la globalització. La globalització és un procés de canvi de pes econòmic dels països emergents, de canvi de pes econòmic d'Europa i Amèrica cap a Àsia, i aquest procés ha portat en si una enorme pèrdua de llocs de treball industrials. I això comença en els principis dels 2000, finals dels 90, principis dels 2000. Durant tota la dècada dels 2000 aquest procés ha continuat operant, va continuar operant, però com que aquesta economia estava creixent de manera espectacular, doncs, bueno, la gent que perdia la feina a la indústria s'ocupava de la construcció, s'ocupava en altres àmbits del sector de serveis, i per tant ningú li donava molta importància a què. Per què és dur i per què és un element important en la crisi actual, la globalització? Perquè entengueu el que vol dir això. La globalització vol dir que aproximadament 1.300 milions de treballadors s'han posat a produir béns i serveis en el mercat mundial. I fa 15 anys aquests 1.300 milions de treballadors no hi eren. No estaven produint coses pel mercat mundial. Estaven produint coses pels seus mercats interns, a Xina, o en fi, estaven on estaven, a la Unió Soviètica, o la Nova Rússia, estaven en diferents països. Però el que és la globalització és l'entrada en el mercat mundial de les mercaderies massivament produïdes per una força de treball que de sobte penetra i competeix amb nosaltres en els mercats mundials. Aquí a Mataró tenim un exemple molt precís que li ha passat al tèxtil. Literalment és l'escombrador de la globalització. O sigui, els preus del treball cauen espectacularment, els preus d'algunes primeres matèries pugen i moltes empreses no poden competir. Punt. Ha acabat la globalització? No. Esperem que acabi? Ni molt menys. Això continua operant. Va començar a finals dels 90, va continuar tots els 2000, semblava que no ens afectava, però un cop comença la crisi i els sectors que estaven arrossegant l'ocupació no poden, llavors emergeix amb tota la duresa que Catalunya i Espanya, però especialment Catalunya, té un problema de competitivitat internacional que es plasma una pèrdua, una veritable una pèrdua de llocs de treball en el sector industrial. D'acord? Primera crisi. Segona, en aquest procés, a 2007, en primer a l'estiu del 2007 i després de manera molt brutal al setembre del 2008, els mercats financers internacionals col·lapsen. Què vol dir col·lapsen? Vol dir que de sobte, per raons que no discutirem, en fi, podem parlar-ne si voleu en el col·loqui, per raons complexes, en tot cas els mercats financers deixen de prestar recursos a aquells que els anaven a buscar. Per què? Fonamentalment perquè temen que no recuperaran aquests crèdits. Això és la crisi financera. És l'aparició sobtada del temor de perdre el que s'ha prestat. Però per tothom. Ni els grans bancs, escolta, es prestaven res, perquè, escolta, jo presto en l'HSBC de Gran Bretanya, vés a saber si aquest banc petarà demà passat i serà nacionalitzat i aquest préstec que li dono doncs el perdré. Ni entre els bancs, ni entre els governs, ni entre les empreses,
s'instaura a partir de setembre de 2008 un pànic financer internacional. I aquest pànic financer, com que col·lapsen els mercats mundials, ningú es presta res, comporta una gran recessió a nivell planetari. Entre octubre de 2008 i març del 2009, literalment, en fi, has pogut portar algunes gràfiques, però qui estigui interessat, miri, amb algun manual de l'OCDE o amb alguna publicació del Fons Monetari, veurà que en aquells sis mesos tràgics les exportacions de tothom, japoneses, alemanes, catalanes, queien a tasses del 20 i del 30 i del 40%. Col·lapsa, literalment col·lapsa. Bé, per altres motius que tampoc discutirem ara, aquesta situació tan dramàtica es va lentament a nivell mundial corregir a partir de la primavera del 2009, però la ferida, la recessió mundial, la caiguda amb l'activitat, la caiguda amb el comerç, la caiguda amb els intercanvis, es va mantenir durant un període dilatat de temps i tot just ara l'economia mundial comença lentament a agafar una certa fortalesa, tot i que els núvols que hi ha a l'horitzó continuen siguent relativament foscos. Bé, aquesta segona crisi és la que ha afectat, igual que la primera, també Alemanya, també Finlàndia, també Àustria, també Holanda, també Suècia, també, en fi, molts països, però en canvi quan un mira els registres econòmics d'aquests països i els nostres observa diferències substancials, en especial amb la profundització de la crisi del mercat de treball. Per tant, alguna cosa d'específic, alguna cosa hispànica del sud, tenim nosaltres que no té França, que no tenen aquests altres països. Inclús Gran Bretanya, que té molts problemes, té una taxa d'atur del 6%. França, que té molts problemes, la té del 10%, i per ells és una cosa insuportable. Per nosaltres la tenim del 27%. Què hi ha de diferent? O què hi havia de diferent? Per què tenim aquest diferencial de crisi? Aquesta és la tercera de les crisis. Primera, globalització, segon, xoc financer internacional, tercera crisi, que se sumen aquestes. Les nostres pròpies vulnerabilitats, la nostra pròpia debilitat al principi de la recessió mundial de 2007-2008. Què vol dir vulnerabilitat? Ho entendreu fàcilment. Una família és molt vulnerable financerament si s'ha endeutat, si té, imagineu, tres persones treballant i sumant el salari de tots tres, doncs veuen que poden fer una hipoteca de 300.000 euros, justet, paguen la hipoteca i ve una crisi per la raó que sigui i de sobte una d'aquestes persones deixa de treballar o dos d'aquestes persones deixen de treballar. Això és ser o està en una situació de vulnerabilitat. Per què? Perquè la teva situació financera depèn críticament de que l'economia no fluixi. A la que fluixa, de sobte te n'enteres que tenies un excés de deute que amb aquesta nova situació, amb més atur, no ets capaç de retornar. Bé, el que passa per un país, el que passa per una família, ho heu de generalitzar en un país. Un país, en el fons, no és més que la suma agregada dels comportaments de tots els agents econòmics i les famílies són l'element fonamental. Per tant, el que li pot passar a una família o a una empresa li passa a un país. Li pot passar i li passa. Què ens ha passat com a país? Què ens va passar perquè la crisi del 2007-2008 i després 2009 hagi sigut tan severa, hagi durat tant, estigui encara descapdallant-se en certa mesura i el futur d'aquesta recessió es vegi encara amb llunyania? El que va passar fonamentalment, i aquesta és una expressió que matisaré a continuació, és que el país va estar visquent per sobre de les seves possibilitats, per sobre de les seves capacitats. Va estar gastant més del que ingressava. Igual que una família, enteneu això? Igual que una família pot gastar més del que ingressa, com? Demanant un crèdit al banc, ja està. Escolti, me'n vaig de vacances a les Bahamas, cosa que passava en els anys 2000. Però escolti, com ho pagaré? Amb la targeta de crèdit. No tinc aquests diners, ja els pagaré. Estic, diguem-ho així, intercanviant renta futura per consum present. O intercanviant renta futura per una inversió present. Compro una casa avui i hipoteco
literalment una tercera part dels meus ingressos els propers 30 anys. Porto els ingressos cap aquí. Mentre hi hagi ingressos futurs no hi ha problema. El problema és quan aquests ingressos desapareixen o tenen problemes per mantenir-se. En tot cas, el mateix problema d'un excés de despesa en relació a l'ingrés que pot tenir una família, que pot tenir una empresa, que s'endeuta també amb un banc, el pot tenir un país. Els que estudieu ADE, en algun moment, en fi, els que hagi vist macro, sabreu al que m'estic referint. Amb una economia oberta, quan un país, si té una balança exterior negativa, vol dir que està comprant més del que ven, vol dir que està gastant més a l'interior del que ingressa. I això, mentre a l'exterior et presti la diferència, bueno, vas acumulant endeutament. Saps que ho has de tornar, però vas visquent, diguem-ho així. I aquest és el procés espanyol en els anys 95-2007. Lentament anem acumulant deute exterior. Quanta? Aquesta és la mare de tots els ous, perquè un pot estar endeutat de moltes maneres, no? Mireu, el que deu Espanya avui, i han passat ja 5 anys de crisi a l'exterior, és de l'ordre de 1,8 bilions d'euros. 1,8 bilions. Deu més, de fet, però el que ha de refinançar, és a dir, crèdits que li han prestat en els bancs espanyols, bonus que s'han comprat del govern espanyol o del govern català, en fi, diferents formes de crèdit, podríem dir dipòsits que hi hagués a la banca espanyola o catalana, sumen aproximadament 1,8 bilions. Perquè entengueu el que estic referint-me, la renta que genera Espanya en el seu conjunt és d'un bilió. Per tant, devem aproximadament el 180% del que produïm. És a dir, si tot el que guanyéssim en un any ho destinéssim a pagar la deuda externa, encara deuríem un altre 80%. Què vol dir? I per què és important aquesta xifra? Perquè si jo dec 1,8 bilions a l'exterior, llestimosament, quan em vaig endeutar l'any 2005 o l'any 2006 o el 2007, abans de la crisi, no vaig agafar un deute a 30 anys. Aquests 1,8 bilions, una part em vaig endeutar l'any 2000, poder a 5 anys, a 7 anys, a 10 anys, a 6... Imagineu que la maduresa mitja d'aquest deute és de 6 o 7 anys. Vol dir que cada 7 anys ho hem hagut de refinançar tot de nou. Hem hagut d'anar als mercats financers i internacionals i dir, escolta, jo vull de tornar, aquest any he de tornar 300.000 milions. Però no els tinc. És evident que no els tinc. Espanya no els té. Què fa? Doncs demanen als seus creditors, escolti, refinanci'm aquest crèdit. Això ho vaig contreure l'any 2004, estem a 2012, han passat 8 anys, el crèdit era 8 anys, doncs escolti, torni'm a fer un altre crèdit a 5 anys més i amb aquest crèdit jo li pago el deute anterior. Tiro la pilota endavant. Això se'n diu refinançament. Així funcionen, escolti, la majoria de les empreses, refinançant. D'acord amb això? Per tant, teniu una deute exterior gegant, de les més altes, de fet, la més alta d'Europa en termes relatius, que hem de refinançar contínuament en els mercats internacionals. Per tant, un país que està molt endeutat amb l'exterior. I que, per tant, si hi ha una crisi de confiança sobre la capacitat d'Espanya de tornar aquest deute, doncs imagineu. Ai, que no pagaran aquests espanyols. Ai. Bang. Quan s'estava discutint si Espanya sortiria o no sortiria de l'euro. Què creu que van fer els que van poder vendre els seus actius a Espanya? Imagineu el fons de pensions de l'estat de Noruega. L'estat de Noruega, com que són nòrdics, són molt provisors i una bona part dels recursos del petroli els guarden en una guardiola per les generacions futures. Molt ben fet. Però aquesta guardiola l'han de posar en algun lloc. I compren deute alemana, deute americana, deute espanyola, accions de bancs espanyols, empreses espanyoles, perquè Espanya era un país que creixia, i escolti, vostè compra 100 i potser allò demà passat valdrà 120. Doncs què va fer aquest fons de pensions
de l'estat de Noruega l'any passat, i escolti, venc tot. Aviam si aquesta gent sortiran de l'euro, devaluaran la peseta un 50% i la meva inversió a Espanya valdrà la meitat. Per tant, enteneu el procés. Jo he de refinançar, grosso modo, cada any 300.000 milions. Els puc refinançar si els que m'han prestat tenen confiança que els hi tornaré. Si no, catàstrofe. Si no, catàstrofe. Segona qüestió d'aquest endeutament. Per què vam acumular un endeutament tan gegant amb l'exterior? Perquè el crèdit en l'interior va créixer molt més que la capacitat de dipòsits del país. És simple, al final. El crèdit a Espanya entre l'any 97 i l'any 2008 va estar creixent a una tassa anual del 20%. És a dir, cada any el crèdit pujava el 20% sobre l'any anterior. I els dipòsits, que és la base per concedir crèdit, doncs creixien al 6 o al 7. Per tant, aquesta diferència l'anàvem a buscar fora, en definitiva. La Caixa de Pensions, o el BBVA, o el Santander, quan prestava la senyora Pepita d'aquí a algun lloc de Mataró, doncs igual eren diners d'una frau de Múnich, perquè el banc aquest, Santander, BBVA, la Caixa, havia anat a Múnich, i escolti, necessito liquidesa. Qui em compra aquest... Qui em deixa diners? Doncs miri, aquí els té. I amb aquests diners venia aquí i prestava a la senyora Pepita. Per tant, l'origen d'aquest excés d'endeutament exterior, en bona part, és l'expansió brutal del crèdit intern. Quant brutal? Molt. Només un parell de dades perquè us ubiqueu. A l'any 98, el crèdit que tenien les famílies espanyoles davant de la banca, i el que devien a la banca espanyola, era aproximadament de 200.000 milions d'euros a l'any 98. El 2008, 10 anys després, aquests 200.000 s'havien convertit en 800.000. A l'any 98, el crèdit en el sector de la construcció i el sector immobiliari, la mare, diguem-ne, de l'expansió, el crèdit a la construcció, sumava uns 50.000 milions d'euros, el 98. El 2008 sumava 500.000 milions, de 50 a 500.000. De 200 a 800.000, i en el sector empresarial no de la construcció, de 300.000 milions a 800.000. Això se'n diu una bombolla de crèdit. Escolti, clar que l'economia creixia, com una màquina de tren. Escolti, si jo vaig posant paletades de crèdit, qui vol crèdit? Escolti, vostè vol una hipoteca, aquí té, i no se'n vol anar de vacances a Miami, doncs aquí té, i no es vol canviar el cotxe, doncs aquí té. Si els tipus d'interès estan a 0,3, estan tirats. Per tant, quan arriba la crisi financera internacional, ens troba amb una vulnerabilitat tremenda. Devem una fortuna a l'exterior i tenim famílies i empreses ultraendeutades a l'interior. En certa mesura, la situació de 2007-2008 ja estava tot dit. Els governs han fet tonteries, ho han empitjorat, de fet. Però encara que ho haguessin fet fetent, encara que ho haguessin fet molt bé, el problema de fons, que aquest és un país molt endeutat i que reduir l'endeutament és un procés molt lent i molt costós, hauria sigut igual. Aquest és el diferencial de crisi amb la resta dels països europeus. Ni Itàlia, ni França, ni Alemanya, ni Àustria, ni Finlàndia, ni Holanda, la majoria dels països europeus no tenen aquests problemes d'endeutament. Qui els té? Home, Grècia, Portugal, Irlanda i una mica Gran Bretanya. Els països que realment tenen més problemes. Per tant, tercera crisi, la provocada per el col·lapse del finançament exterior d'Espanya, i en la mesura en què els bancs no poden refinançar els seus crèdits a l'exterior, què creuen que fan? Escolti, si jo sóc el banc que sigui i he de tornar demà 5.000 milions que em van prestar fa 5 anys i no me'ls volen refinançar perquè no es fien de com va aquesta economia,
Doncs el que faré és tots els crèdits que s'estan amortitzant en les meves sucursals, els agafaré i en lloc de tornar-los a l'economia, els tornaré a l'exterior. Això és el que faré. Perquè no em queda remei, he de pagar els meus deutes. I per tant, frenaré el crèdit a l'interior, el frenaré. Quarta crisi, el quart element d'aquesta crisi tan complexa. Aquest endeutament tan espectacular, clar, el vam utilitzar per alguna cosa, eh? I fonamentalment el vam utilitzar per l'expansió del sector de la construcció, que mai hagués tingut que créixer al ritme en què va créixer i que mai hagués tingut que ocupar els milions de treballadors que va arribar a ocupar, eh? I per tant, quan col·lapsa el crèdit, quan el cicle de crèdit s'acaba, quan el risc retorna i ningú ens vol prestar perquè ja veu que no cobrarà o que li costarà molt recuperar-ho, el sector de la construcció literalment es desploma. I passem 2007 d'iniciar 800.000 cases, que és una xifra que supera la de França, Itàlia i Alemanya plegades, de 800.000 cases iniciades a 2007 a 60.000 l'any passat. Toquet i enfonsat. I ens queden 1 milió de cases aproximadament per vendre, de les noves, de les acabades. I comença una altra crisi, que és la crisi de l'ocupació i la construcció. Espanya ha perdut, i Catalunya amb això és una mica diferent perquè ha perdut més ocupació industrial, però els grans números no són massa distints. Espanya ha perdut 3,7 milions de llocs de treball des de l'inici de la crisi. La meitat directament són construcció, la meitat directament. I si aquí afegiu els transports, els materials de la construcció, el fusta, els mobles, probablement 2/3 parts de tota la destrucció d'ocupació deriva directament d'una expansió de la construcció que no haguéssim tingut que tolerar, però que vam tolerar. La vam permetre, la vam fomentar, vam permetre que les famílies desgravessin una part dels interessos a l'impost sobre la renta, en fi, una pila de bogeries col·lectives, però que van portar a que finalment això col·lapsa. Cinquena crisi, perquè això no ha acabat aquí. Quan això comença a col·lapsar, els balanços bancaris que en el seu actiu tenen fonamentalment crèdits al sector de la construcció i crèdits hipotecaris a les famílies, comencen a trontollar, comencen a tenir problemes. Què li ha passat a Catalunya Caixa, a Nova Caixa Galícia, a Bankia i a tots els bancs espanyols amb diferents mesures? Bueno, que d'aquells 500.000 milions de crèdit al sector de la construcció, doncs n'hi ha 300.000 que no es recuperarà mai, punt, ja està, tanca l'empresa i s'ha acabat. I per tant aquell banc comença a veure com el seu actiu es comença a deteriorar i s'ha de recapitalitzar, en fi, entra en un problema, en un procés creixent de dificultats que acaba l'estiu de l'any passat amb la nacionalització d'una part del sector financer espanyol amb ajuda de capital europeu, amb diners europeus, eh? Amb diners europeus. Però això encara té més derivades, eh? Sisena crisi, si voleu. Quan comença la crisi, a setembre de 2008, l'estat espanyol era dels menys endeutats del món. Escolti, fantàstic, eh? Fantàstic. Tenim un estat espanyol que una cosa ha fet bé, ha sigut desendeutar-se en la fase d'expansió. Una cosa ha fet bé. O semblava que havia fet bé. En tot cas, tenim una deuta pública que equival estrictament al 35% del PIB. Alemanya devia estar al 75%, França al 80%, Itàlia al 110%, Grècia al 130%, per tant, nosaltres amb un 35%, escolti, tenim aquí molta capacitat de despesa pública per aguantar l'economia. Sí, sí, això és el que eren les xifres de 2007. Què ens passa? Col·lapsa l'activitat, col·lapsa l'ocupació. Dos efectes sobre el pressupost. Col·lapsen els ingressos. 80.000 milions menys d'impostos, d'entrada. I com que l'atur explota, augmenten les despeses. Doncs 70-80.000 milions menys d'ingressos i 30-40.000 milions més de despesa, doncs dèficit de 100.000 milions.
entengueu el que estic dient. És a dir, l'any 2009 el sector públic d'Espanya va gastar 110.000 milions que no tenia, que per cert els pagareu vosaltres fonamentalment, perquè a mi el que, en fi, estarem anys per tornar això, eh? Aquesta deuta pública s'haurà de tornar, eh? I per tant, un país que era molt poc endeutat a 2007-2008 amb aquest 35% del PIB, amb 300.000 milions d'euros de deute total, acabarà aquest any 2013 amb una deuta d'uns 900.000 milions. Li haurem afegit a la deuta pública la friolera de 600.000 milions, que aquests són els que haureu de pagar vosaltres. Això va per llarg, eh? Per tant, el que era un problema inicial d'endeutament privat, per efecte de la crisi, s'ha traslladat als balanços bancaris, deteriorant-los, i s'ha traslladat a la deuta pública ampliant-la. Però aquest cercle diabòlic no s'acaba aquí. No s'acaba aquí perquè qui és el que té el gruix de la deuta pública a Espanya? No? El sector financer. Qui pot comprar deuta pública massivament? Escolti, 100, 200, 300.000 milions, estic parlant de centenars de milers de milions. Escolti, això no és la senyora Pepita que va comprar dos llates del tresor de 1.000 euros cada una. Aquí les emissions del sector públic cada any són de 300.000 milions o 200.000. Doncs el gruix està en mans del sector financer. Per què és diabòlic això? Home, perquè si el sector financer té problemes i l'ha de salvar el sector públic, i el sector públic té problemes i això afecta l'estabilitat del sector financer, aquí poder ens enfonsarem tots. L'únic element que aguanta això, aguanta aquesta dificultat, que com podeu veure és gran, és la confiança exterior, que ens financin. Perquè, a més, el sector financer espanyol, com he dit abans, d'aquesta deuta exterior, el 55% la deu al sector financer. I aquí ja teniu les peces del puzzle més o menys enganxades. No hi ha crèdit, ja em direu el que pot créixer el crèdit amb l'endeutament que encara té el país. El sector públic ha de frenar la seva despesa perquè ha anat acumulant endeutament d'una manera vertiginosa, i el que era una bona situació al principi de la crisi era una malíssima situació al final. El sector famílies i empreses difícilment poden impulsar l'economia amb una situació d'endeutament tan severa com tenen. I aquí entra l'últim element, i amb això aniré tancant i obriré una mica el debat. Aquesta crisi no solament ha tingut aquests elements inicials i aquest desenvolupament, ha tingut dos crisis addicionals, i em sembla que estic a la setena i a l'octava, perquè veieu la complexitat. La primera és la crisi de confiança sobre el futur de la moneda única. No tenia per què haver passat, però en tot cas ens ha passat. Això és Grècia, és Portugal, és Irlanda, després som nosaltres i els italians. En general, la crisi de confiança sobre l'euro, l'entendreu fàcilment, és per part bàsicament dels fons especuladors internacionals, dir, escolti, això de l'euro va estar mal definit i amb aquesta crisi del sud això no aguantarà. Els països del sud hauran de sortir de l'euro, no podran mantenir la seva posició i l'euro es trencarà. I si es trenca l'euro, en fi, a nivell mundial assistiríem a una altra catàstrofe financera. Bé, aquesta desconfiança sobre la capacitat dels països ultraendeutats del sud de tornar els seus deutes és el que genera aquesta crisi de confiança sobre l'euro, i s'engega bàsicament ara fa 3 anys, quan amb el 9... Mira, avui, no demà, 10-11 de maig del 2010, Grècia ha de demanar auxili perquè no pot pagar. No pot pagar els seus funcionaris ni la seva deuta pública, no pot pagar, punt, no pot. I la Comissió Europea i, en fi, els ministres de Finances es reuneixen a Brussel·les el 10-11 de març i fan un pla de salvament gegant per Grècia, eh? És com si per Espanya ens prestessin 700.000 milions. O sigui,
Així estava a Grècia, eh? Amb deutes fins a les celles absolutament impagables. Es dissenya aquest pla, se salva inicialment a Grècia, i a Espanya se li diu, escolti, senyor Zapatero, vostè, el tanto, perquè té, diuen, aquí té mala peça el taler. Per tant, comenci a retallar despesa pública, perquè vostè està a la línia de les següents crisis que es poden produir. I vosaltres no us en recordareu, però el senyor Zapatero torna de Brussel·les blanc com la cera, diu, miri, he de baixar pensions, he de retallar el sou dels funcionaris, en fi, una sèrie de coses que anaven contra la seva naturalesa de fons. Però ho ha de fer perquè els creditors li diuen, escolta, si no ho fas, bueno, tu mateix. Ja veuràs el que li passarà a la prima de risc, ja veuràs el que li passarà als tipus d'interès, ja veuràs quan pugen, i ja veuràs si podràs pagar-ho. Bé, aquesta crisi de l'euro inicialment va ser Grècia, després es va estendre a Portugal, després a Irlanda, i a l'estiu del 2011 Grècia, Irlanda i Portugal van ser el que es diu intervinguts. La Unió Europea posa diners sobre la taula, per Grècia després del primer salvament encara se n'ha posat un segon, tot plegat 220.000 milions, és una fortuna pels grecs impossible de retornar. A Portugal s'han prestat 80.000 milions, a Irlanda uns altres 80.000, i aquestes economies han estat intervingudes, és a dir, el que en diuen la Troika, representants de la Comissió Europea, del Fons Monetari Internacional i del Banc Central, van en aquests països i, escolta, aviam, com tens això del pressupost? Has fet aquestes retallades, has acomiadat a tots aquests funcionaris, has venut aquestes empreses, en fi, li fan una llista de deures, i si no els compleixen, no li paguen la part del crèdit que li han donat, perquè no els hi donen de cop aquest crèdit. En el cas de Portugal, aquests 80.000 milions, doncs, allò a mòdicos plazos de 5.000 milions cada vegada, i a mesura que vas fent la feina, te van pagant, no? Bé, després de salvar aquests tres països, entengueu què vol dir salvar. En el cas de Grècia, Portugal i Irlanda, es diu, escolta, com que a Grècia els mercats us demanen un tipus d'interès del 24%, i això no es pot pagar, et donarem el diner necessari per amortitzar tota la deuda dels pròxims dos anys, i tu no vagis al mercat a buscar-lo. Te'l prestem nosaltres al 4%. I el mateix a Irlanda i el mateix a Portugal. És a dir, aparteu-vos dels mercats, nosaltres agafem els vostres deutes, us els obliguem a pagar un tipus d'interès més baix, un notable més baix que el mercat, però us posem aquesta llista de deutes. Però l'estiu del 2011, en aquesta setena crisi, Itàlia apareix com un país que poder necessitaria ser rescatat. En fi, el senyor Berlusconi ja sabeu que tenia, en fi, aquelles festes, en fi, era un país una mica tronat en aquell moment, amb un primer ministre que no hi era. Aviam, Itàlia és una economia que és bastant més gran que la nostra. I la deuta pública italiana és, en relació a la seva economia, bastant més gran que la nostra. Nosaltres tenim un 90%, un 85% de deuta pública sobre el nostre PIB. Itàlia té una deuta pública del 120% sobre el seu PIB. Vol dir que Itàlia té una deuta circulant que és la tercera més gran del món, en termes absoluts, després de Japó, Estats Units, ve Itàlia. 2 bilions de deute públic és el que ha d'anar pagant l'estat italià. Per tant, també amb una maduració de 6-7 anys, 300.000 milions per any els ha de tornar. Per tant, quan es va dir, ai, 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 que Itàlia igual no pot pagar el seu deute, i a continuació es va dir el mateix d'Espanya, tothom va tenir clar que ni Espanya ni Itàlia eren rescatables. No hi ha diners. No hi ha prou diners a Europa. Per tant, quan Espanya i Itàlia passen allò, front runners, a la primera línia de la crisi, es descabdella el pandemonium. L'euro no aguantarà. Espanya i Itàlia no són salvables, per tant, Espanya i Itàlia marxaran de l'euro i l'euro patarà. I comença, i aquesta és l'última de les crisis, una crisi de confiança sobre la permanència d'Espanya a l'euro. Entendreu per què és important aquesta crisi. Si jo necessito cada any com a país, i com a país vull dir els bancs i les empreses grans que s'han endeutat a l'exterior i el sector públic que deu 200.000 milions també a l'exterior,
Si jo necessito cada any, grosso modo, 300.000 milions d'euros, no per tornar-los, necessito que me'ls tornin a prestar per pagar. Perquè entengueu, això de la deuta pública o la deuta privada funciona així. Avui el Tresor ha admès 4.500 milions d'euros. Què és per tornar alguna cosa? Home, sí, però demà ha de tornar 4.500 milions d'euros. I com que no els té, el que fa el dia abans és fer una nova emissió. I en aquells que demà ha de pagar, els hi paga i ara ho deu a uns altres. O els mateixos, és igual. Per tant, Espanya necessita, com us he dit abans, uns 300.000 milions d'euros per any. Què passa a partir d'aquesta crisi de confiança sobre la permanència d'Espanya a l'euro? Que en lloc d'entrar capital per refinançar aquests deutes exteriors, comença a fugir, com us he explicat en l'exemple del Fons de Pensions de l'Estat noruec o la companyia d'assegurances Allianz, que ven 3.000 milions d'actius que té Espanya, o tantes empreses que agafen els seus dipòsits i se'ls emporten a on? A Frankfurt o a Rotterdam o a... on sigui. Per què? Perquè tenen por de que Espanya acabi sortint de l'euro, recuperi la pesseta i, per tant, les inversions que es van fer amb euros perdin una gran part del seu valor. I, per tant, a l'estiu del 2011 comença a fugir capital d'Espanya. Quan? Bueno, entre l'estiu del 2011 i l'octubre del 2012, que és quan això acaba, uns 400.000 milions. En lloc d'entrar, que és el que necessitàvem més o menys, surt. I aquí és on té una gran responsabilitat de la política. Perquè què passa el 2011, deixant de banda Itàlia, que ens va afectar? Home, aquí estàvem eleccions municipals, eleccions autonòmiques, eleccions generals, eleccions andaluses, en fi. I per tant, les mesures que s'havien de prendre per tranquil·litzar els mercats que ens presten i per dir-los, escolti, pagarem, no es prenien. I quan arriba el senyor Rajoy, continuen sense prendre's. I finalment, a l'estiu de l'any passat, arrossegat i, en fi, sense cap mena de ganes, el senyor Rajoy acaba fent el que li demanen. Demana el rescat bancari, demana que l'ajudin, puja l'IVA dramàticament, baixa el sou dels funcionaris i, en fi, divendres passat va anunciar una altra tongada, baixaran les pensions, faran una nova reforma laboral, en fi, una pila de mesures, totes elles orientades a tranquil·litzar en aquells que ens presten i sense els quals senzillament no podem viure. Per què? Perquè ens hem posat a la tesitura de que necessitem que ens prestin. Això no li ha passat a Alemanya, que és la que presta. Però nosaltres vam ser tan tontos, si em permeteu l'expressió, d'aprofitar que el diner era barat, escolti, pues va, tirem la casa per la finestra, viure són 4 dies, som llatins, escolta, una mica de vi sempre va bé, ja pagarem. I com sempre dic, l'expansió s'acaba, però la deuta es queda. I aquí és on estem. A partir de que Espanya demana el rescat bancari, en fi, i de fet demana una mena de rescat implícit, llavors el Banc Central Europeu surt a la palestra, t'ajudarem, es tranquil·litza tothom i portem 6 o 7 mesos en què el capital ha començat a retornar, la prima de risc, és a dir, la diferència entre el que es paga per una deuta pública de 10 anys a Alemanya i Espanya, que va arribar quasi a 7 punts percentuals a l'estiu, torna a estar a 300, torna a baixar de manera radical, i avui, com us deia, l'Estat ha fet una emissió a 15 anys, deuda pública a 15 anys, i ha pagat el 3,40, que realment vol dir que els inversors ara ja diuen, escolti, aquesta gent ja estan fent el que han de fer, pagaran, però estan, prefereixo aquest 3,40 que la deuta alemana que em dona el 0,2. Per tant, estem sortint lentament d'aquesta última crisi, tornant a l'estiu del 2011. Què ens espera mirant cap endavant? Hem destruït quasi 4 milions de llocs de treball. Molts d'aquests, senzillament, no són recuperables, simplement perquè el sector de la construcció no tornarà a jugar en els propers 10-15 anys el paper que va jugar en el passat, i ojalà no el torni a jugar mai més, perquè sempre que a Espanya la construcció ha tirat de l'economia amb força hem acabat malament. Jo ja tinc prou anys
per recordar que el 85 la taxa d'atur era del 23, el 95 del 25, ara és del 27, en 30 anys, 3 vegades, i sempre la construcció darrere. Per tant, vosaltres que, en fi, espero que porteu les grans empreses del país i l'economia del país d'aquí 20 o 30 anys, mai més això de la construcció, forget it, és un desastre. Per tant, d'aquesta ocupació a la construcció ens costarà molt de temps de reabsorbir aquests 2 milions de llocs de treball de baixa qualificació en un sector que no tornarà a créixer com en el passat. Creixerà, esperem que creixi alguna cosa, però lentament. Per tant, de cara al futur, la construcció no pot jugar el paper que va jugar en els anys 2000. Però altres factors que van explicar la gran expansió, tampoc. El crèdit, aquest 20% de creixement anual, aquest sí que no el veurem durant 15, bueno, jo crec que no el veurem mai més, però en tot cas, jo en tot cas espero no veure'l. Per tant, el crèdit, si creix, creixerà moderadament, si és que creix. I dic si és que creix perquè més aviat les famílies i les empreses han de tornar a crèdit més que demanar-ne globalment de nou. Sense construcció, sense crèdit, el tercer element que va impulsar aquesta economia com una màquina de tren va ser l'expansió del sector públic. Aquest sector públic que estava relativament endreçat ho estava perquè creixent l'economia com va créixer, creixent l'ocupació com va créixer durant 15 anys, els ingressos del sector públic es vol dir que caien del cel. Escolta, si s'inicien 800.000 cases només amb les llicències de construcció, els ajuntaments anaven sobrats de tot. I per tant, el sector públic va generar una part important de la nova ocupació de l'expansió. Què li passarà al sector públic? Retirada, just. Dèficit zero en el 2017-2018, per tant no jugarà un paper expansiu. I finalment, l'últim element que va explicar la gran expansió va ser el xoc immigratori. A Catalunya és evident, la població va passar de 6 milions a 7 milions i mig, a Espanya va passar de 39 milions a 46 milions. Creixia demogràficament aquest país més que Estats Units, que ja és dir. Això s'ha acabat durant un període llarg. Veurem altres onades immigratòries perquè la piràmide demogràfica està fatal, però en els propers 10 anys primer hem de reduir dràsticament la taxa d'atur. Per tant, ni crèdit, ni construcció, ni sector públic, ni demografia les podem esperar com a motors del creixement en aquests propers anys. Què ens queda? No sempre ens quedarà París, l'exportació. Ens queda l'exportació. De tota mena, de serveis turístics, de serveis no turístics i de mercaderies. I aquí el país ho està fent bé. A dintre de tot el to de pessimisme que visquem aquests anys, s'ha de reconèixer que les empreses privades han posat les piles, han millorat competitivitat, han baixat salaris, els han congelat, han millorat productivitat i estan recuperant una part del que havien perdut en els anys 2000 davant de la globalització. Estem recuperant i la balança exterior aquest any ja generarà superàvit. Deu fer 20 anys que no ho veiem. Per tant, a nivell, en l'àmbit més conjuntural, home, si Itàlia no ens torna a donar un susto, que podria, si els nostres polítics fan la feina, que podrien no fer-la, com han demostrat, i no hi ha un altre daltabaix internacional, d'aquí un any hauríem d'estar creixent. Creant ocupació lentament, ara la reabsorbint lentament, però el creixement serà lent durant un període llarg. I encara que sigui intens, la recuperació de l'ocupació serà llarga. Perquè tingueu també una idea històrica. L'ocupació de l'any 1973, una crisi que va durar 11 anys, llavors, del 73, el 74, el 85, l'ocupació de l'any 73 no la va recuperar l'economia espanyola i catalana fins l'any 1992. 19 anys, per recuperar el mateix nivell ocupacional. Probablement per recuperar els 20 milions de llocs de treball que teníem el 2007, n'han passat 5, doncs ja n'hi podeu posar 10 o 14 més, meitats de la dècada propera, però si ho fem bé, hauríem d'haver recuperat l'ocupació que teníem el 2007 i la renta que generava el 2007. Per tant, jo diria que, i amb això acabo,
La situació actual és molt millor que la de fa un any, però és làbil. De la mateixa manera que l'estiu del 2011 estàvem creixent, estàvem recuperant ocupació i se'n va anar tot en borris perquè els nostres polítics van interpretar malament aquella bonança relativa, ara també hi ha el risc de que, com que ara la situació és clarament més favorable i l'estat espanyol es finança el 3,5 en lloc del 6,5, doncs que interpretin malament aquests senyals i, bueno, ja estem tranquils, tampoc cal estressar-se massa, com demanen els alemanys, i per tant podem anar més a poc. Això, de la mateixa manera que ha millorat, pot revertir, perquè és un tema de confiança, de convicció de que estem fent el que hem de fer per estabilitzar aquesta economia, tornar els nostres deutes i tirar endavant. A la que donem senyals de que això no ho entenem bé, no ho estem fent bé, els capitals que han entrat sortiran corrents, com ho van fer-ho a mitjans del 2011 i tot l'any passat. Però bé, certament la situació és notablement millor. I acabo. Si expliqueu això a les vostres famílies, a les vostres amics, aquest tio estava boig. Això està millor que fa un any? Sí. Perquè el mercat de treball serà l'últim que se n'entrarà de la millora. L'últim. Hi ha una precondició per la recuperació. Que no tinguem problemes de finançament, que tinguem el capital necessari. Això ho tenim ara. Però quan dic ara, vull dir, fa dos mesos no estava segur. Per tant, això és tan tendre que fa angúnia de parlar-ne. Això és una precondició, o una condició necessària, no és suficient. Si això es solidifica, el crèdit acabarà arribant als projectes més competitius, més solvents, i començarà una lenta recuperació, finalment, de què? De les hores extres, ampliacions de jornada, i finalment, de nova ocupació. Per tant, tingueu present això com a estudiants. Sempre hi ha un lag temporal entre el moment en què l'activitat comença a recuperar-se i el moment que ho fa l'ocupació. Les famílies, les persones, l'element crític per a ells és l'ocupació, perquè és el que realment poden visualitzar. Però vosaltres, que esteu com a aprenents d'economistes, heu de començar a pensar en aquests termes, heu d'aixecar la vista i veure que les condicions de fons que possibiliten una recuperació s'estan donant. Si ho fem bé, s'acabaran solidificant, i això no vol dir que en aquests moments el mercat de treball encara es continuï deteriorant com està passant ara. Molt bé, això és tot. Iniciem una ronda de preguntes? Bueno, quin curs fas, tu? Quin curs fas? Aquest fitxeu-lo, perquè aquest home fa bones preguntes. Aviam, diagnòstic i medicina. El meu diagnòstic està clar, la meva percepció, jo ho he escrit moltes vegades, he dit, i ho dic ara també una vegada més, d'aquesta crisi, on sortim alemanys, on sortirem malament. Des del meu punt de vista, aquest és el diagnòstic i la medicina. És a dir, la nostra economia és una economia que ja he dit abans, sincopada, que tendeix a créixer massa, que tendeix a ser poc competitiva, poc productiva, i això ho resolíem en el passat devaluant la pesseta cada X temps. I la història de l'economia espanyola és un seguit, si féssim un mapa temporal, allò des del 59 fins al 95, pam, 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 devaluacions, cada X temps la nostra balança exterior es deteriorava, devaluació, pam, pam, el 59, el 67, el 74, el 81, el 83, el 92, el 93, el 95,
Sempre ho havíem resolt així. Però la devaluació, que és una mesura a curt termini que t'ajuda, és també una mena de dopatge. No t'obliga a ser competitiu, perquè com que després ja devalues, escolta, ja de cop... per exemple, jo recordo la devaluació de les devaluacions 92-95, de sobte els productors de cava del Penedès, no sé si van passar de 10 milions d'ampolles d'exportació a 80, escolta. Per què? Perquè, escolta, amb una passeta tirada, doncs, per què t'has de preocupar de la qualitat o de la competitivitat o de la productivitat o de fer productes? Per tant, des del meu punt de vista, aquesta crisi s'ha de resoldre a l'Alemanya, des del meu punt de vista, que vol dir hem de canviar el xip. Per Catalunya això ho trobo relativament fàcil, eh? No sé si és perquè ja érem part de la marca hispànica, amb el Carlemagne, però en tot cas nosaltres som els més germànics probablement de tots els espanyols. Per aquesta Espanya els hi costarà molt d'entendre que s'ha de ser competitiu, s'ha de treballar més hores, probablement guanyar més, menys, competir en els mercats internacionals, vendre fora... Això és dur. Però, vista la història de la nostra economia, hem arribat al final de l'escapada. Per què? Perquè ja no tenim la passeta. I per tant, ara el problema és un altre. Ara, què passaria si l'euro es trenqués? I això són paraules d'una altra dimensió. És a dir, si l'euro es trenca, la Unió Europea, amb la meva visió, senzillament desapareix. I si desapareix la Unió Europea, tornem a una Europa com la que hi havia als anys 30, Estats-nació, cadascú es preocupa dels seus problemes i, en fi, ja ho veurem. I la història d'aquest continent és una història molt sanguinària, de fet és difícil trobar, no hi ha a la capa de la Terra cap tros de terra tan gran i tan sanguinari com Europa. Per tant, tenim fantasmes aquí que de moment estan adormits perquè estem tots plegats i tots intentem, però hi són. I qui pensi que no hi són s'equivoca. Per tant, la meva, diguem-ne, visió de més alemanya, dir, escolti, hem de ser durs, respon a visions internes i externes. Internament, perquè és que si no ho fem així, escolta, se'ns ha acabat la corda, i ara ja no és... ja no és competir en França, estàs competint en Xina, en Brasil, vull dir, t'has d'espavilar finalment, has arribat al final de l'escapada. I a nivell europeu, perquè si nosaltres no fem els nostres deures, l'euro sí que es pot fracassar. És a dir, si hi ha la clau de volta de l'euro, passa per Espanya. Si Espanya no fa el que ha de fer i finalment ha de sortir de l'euro, l'euro no aguantarà. Més que per Itàlia, perquè Itàlia, escolta, ja és un membre fundador de la Unió Europea des de l'any 55, Itàlia faria el que fos per no marxar a Espanya, tindria més possibilitats. Per tant, diagnòstic i medicina, ja veus, hem de donar confiança, hem de garantir aquesta confiança i mentrestant anar endreçant la casa internament. Sobre el tema d'ocupació, tens raó, és una crisi que ja no he volgut deprimir-los més. Però és veritat que comença a haver-hi, en fi, bastanta literatura econòmica que comença a postular que aquesta revolució tecnològica que estem visquent, que estem tots plegats visquent, perquè és cada dia que apareixen nous gadgets i nous productes, aquesta revolució tecnològica poder és diferent respecte de les anteriors. Coneixeu la història industrial d'Occident i en el segle XIX doncs, els treballadors tèxtils cremaven els talers mecànics perquè implicava una reducció de mà d'obra. No? Però hi havia la convicció, i de fet la història ho ha demostrat, que totes les revolucions tecnològiques acabaven generant més ocupació en altres sectors i per tant el que es perdia en el sector directament afectat es guanyava en l'àmbit agregat. Agafeu Google, agafeu... qualsevol d'aquestes empreses, el nombre de treballadors respecte al volum de facturació d'aquestes empreses i el volum de capital que tenen aquestes empreses és diminut. Això és nou. I per tant, sí, i això passa perquè els guanys de productivitat són monstruosos, efectivament. Per tant, és possible. No és un tema que estigui definit, però els símptomes apunten a que els llocs de treball clàssics, diguem-ho així, de les capes mitges, llocs de treball, diguem-ne, dels serveis de qualificació alta,
estan per primera vegada amenaçats per la revolució tecnològica, a diferència del passat, en què qui estava amenaçat eren estrictament els treballadors industrials. Ara mateix estem en una universitat, acaba de sortir, em sembla que ha sigut Google que ha comprat un programa, un nano de la vostra edat, de 17 anys, que li ha pagat 20 milions de dòlars. És un nano que ha fet un programillo, bueno, però la idea és bona, que permet resumir el que vulguis. T'agafa un text de 300 pàgines, per avant, te'l col·lapsa, si vols, a Twitter, 154 caràcters. Bueno, l'han agafat i l'estan millorant. Bueno, hi ha molts professors d'universitats americanes d'aquestes online, però a Harvard té 100.000 estudiants online, eh? I, en fi, diguem-ne, i l'únic que fan els professors és corregir exercicis. Bueno, pots imaginar un programa suficientment sofisticat perquè faci la correcció automàtica. Igual que es fan les traduccions automàtiques ara, escolta, agafa't el Vanguardia, el periòdic, el que hi havia de dir fa 10 anys que tindries dues edicions perfectes en dues llengües al mateix moment. Escolta, jo recordo quan era jovenet la Unió Europea era 2.000 traductors simultanis, això s'està acabant. Per tant, és possible que efectivament els guanys de productivitat en el terciari estan siguent tan gegants que sigui un, diguem-ne, que, bueno, que hi hagi més dificultat per generar ocupació. Ara, com que la productivitat hi és, i per tant el valor afegit hi és, el tema no és de treball, el tema és de distribució de la renta generada. Va, escolta, potser sí que veurà un món en què es treballarà només 3 hores i mitja i viurà bé. Per què no? Tecnològicament és possible. Ara, si tot el valor afegit se'l queden els propietaris de les empreses i els treballadors viuen, en fi, tothom visquen malament, és una qüestió de distribució, de distribució de les hores de treball i de distribució dels beneficis del treball. És imaginable en un món d'aquest cotitzacions socials sobre les màquines, per què no? Per pagar pensions, vull dir, per què no? Si finalment són tan productius i aquest capital, escolti, ell sol genera com 100 treballadors, bueno, doncs podem de canviar el xip també en moltes qüestions, no? Però és cert que hi ha un debat important sobre aquesta revolució que és tan fascinant i que és tan atractiva, però que en fi, que està posant en qüestió molts llocs de treball perquè el sistema és expert. Per exemple, el diagnòstic mèdic. Bueno, comença a haver-hi programes que, escolta, poder et fan el diagnòstic millor que el metge de capçalera. Clar, perquè comencen a fer això sí, això no, això sí, això... temes de probabilitats matemàtiques i al final, clar, doncs, probablement és això, vagi a l'especialista. Potser t'ho farà una màquina, no? Lectura de radiografies de rayos X, probablement ho faria molt millor un cervell electrònic que és capaç de mirar allò amb una precisió que no és capaç de fer-ho. Per tant, sí que hi ha aquest problema que assenyales i és un element més que està sota d'aquesta crisi. Una part dels llocs de treball que perdem també és això. I, finalment, frontera de creixement? No. Aviam, no. En l'àmbit mundial agregat, no. Una altra qüestió són les conseqüències d'això sobre el medi ambient, però mentre tinguis disparitats de renta tan monstruoses entre Occident i els països emergents, els països del tercer món, creixement hi serà. El que ens passa a nosaltres és que, com he dit al principi, la primera crisi és la globalització. La globalització és que el centre de gravetat del planeta s'està desplaçant a Àsia i allà estan pujant el nivell de vida. I aquella pujada, en certa mesura, és una part de la nostra baixada. Imagineu d'aquí 200 anys un món allò perfectament competitiu i uniforme arreu. Bueno, un economista hauria de guanyar el mateix a Shanghai que a la City de Londres. I ara no passa, això és evident, no? Per tant, hi ha una tendència a baixar salaris i a baixar creixement a Occident i al contrari, una tendència a creixement en els països emergents que tenen encara molt, molt, molt camí per córrer. A Xina es calcula que en aquests propers 10 anys han de construir uns 400 milions de pisos, perquè tenen 800 milions de persones en el camp que el volen moure's cap a les ciutats o pobles. Per tant,
estàs parlant de masses, i no és Xina, que són 1.300 milions, és la Índia, que seran 1.500 milions d'aquí 10 anys, i superaran a Xina, és Vietnam, que són 200 milions, és Indonèsia, 200 milions, sí. Quan ho deixem de mirar amb ulls occidentals i poses a l'altre costat, aquest tema de creixement es mira d'una manera radicalment diferent. Aviam, hi ha una gran insistència en aquests aspectes que és necessària. Que és necessària perquè si algun element de fons no funciona del tot bé a la nostra economia, és el fet de... En fi, si fas una enquesta als meus estudiants, o no sé, vosaltres, en general, ara no ho sé, però en tot cas fa 5 anys fes una enquesta a la universitat en general, les preferències dels estudiants haguessin sigut primer la funció pública, després grans empreses, i muntar la pròpia empresa senzillament era una qüestió que estava fora de consideració. I això és un error del nostre país, un hàndicap cultural, és a dir, la joventut, per la raó que sigui, culturalment doncs, no té aquesta capacitat de risc i d'innovació i de muntar-se el seu propi negoci, una cosa que és molt, molt, molt americà, però que és un dels seus punts forts. Tenen molts punts dèbils, però aquest és un dels punts forts, no? Per tant, ara, en aquests problemes d'ocupació que té el país, bueno, les autoritats han vist que en fi, diguem-ne, que l'autoocupabilitat, en fi, l'emprenedoria és una via en fi, parcial en aquests moments. Però sigui quin sigui el resultat en termes d'ocupació a curt termini, a mi em sembla que és importantíssim que els joves considereu la possibilitat de muntar empreses com una alternativa tan naturalíssima com la d'entrar en una gran corporació o entrar en una altra gran empresa o petita. És igual que la idea de muntar negoci i de fer activitat econòmica i de generar ocupació, bueno, està en la base del creixement. I per tant, si alguna cosa tenen diguem, les societats europees és poc risc, és tendència a no jugar-se-la, i això acaba tenint conseqüències socials no desitjables. O sigui, Catalunya està molt més ben posicionada que la resta d'Espanya per fer front als reptes que he comentat, no? Fonamentalment perquè és un país de vocació industrial, molt obert a l'exterior, tant als mercats espanyols com als mercats internacionals, amb una gran capacitat d'atracció turística internacional i de serveis turístics i serveis no turístics. Per tant, això és un element que ens diferencia de la resta d'Espanya en certa mesura, i perquè hi ha un teixit de petita empresa industrial que també marca un to diferent de país. Per tant, des d'aquest punt de vista, una part de l'ajust del model de creixement nosaltres no l'hem de fer, perquè en fi, l'estem fent amb això quan ha tancat en aquesta crisi una empresa tèxtil a Mataró, és aquest ajust, però bueno, avui mateix sortia a la premsa que Mango acaba de tornar a Espanya i s'instal·la a Igualada, bueno, diguem-ne, i ara farà coses més sofisticades, bueno, ja està bé, diguem-ne, que no facis les coses de menys valor afegit, no? Per tant, des del punt de vista de canvi de model, nosaltres probablement hauríem de fer algunes correccions. L'excés de construcció també l'hem tingut nosaltres. I això... amb això no som diferents, però bé, aquesta seria la correcció. Tenim una bona base industrial, uns bons serveis, un bon sistema de coneixement universitari, una bona medicina, una bona biociència, en fi, clústers importants d'indústria alimentària, tèxtil, en fi. Ara, tenim els mateixos problemes d'endeutament privat que Espanya, i per tant, diguem-ne, l'eventual independència, bueno, si es fes, es farà una situació molt severa dels mercats internacionals. Els nostres bancs, els bancs que estan radicats a Catalunya, tenen el mateix problema de finançament exterior,
el sector privat també, el sector públic, caldria veure com es faria el repartiment amb la deute espanyola, però si es fes com probablement es faria, Catalunya serà, com a país independent, un país de molt endeutat. I per tant, durant un cert temps, durant un període, diguem-ne, dificultats, el mateix diagnòstic que ha fet per Espanya de mantenir la confiança, de ser d'usos, de tornar els crèdits, seria per nosaltres també en aquesta eventual situació. És cert que la Gran Depressió dels anys 30 finalment es va resoldre amb la Segona Guerra Mundial. Aquesta crisi és una crisi, la nostra i l'americana i la britànica i la holandesa i els països que tenen problemes de fons, és una crisi d'excés de deute. I el problema de les crisis d'excés d'endeutament és que costen molt de pagar. Dèiem, històricament, el deute no es torna tot. I hi ha tres maneres de no tornar-lo. Senzillament, dius, escolti, no pago. Això el govern espanyol ho ha fet no sé quantes vegades a la seva història, des del Carlos V, ja ho va fer-ho diverses vegades. Escolti, no pago, la quita. És el que se li ha permès fer a Grècia. A Grècia se li ha deixat 200.000 milions, però 100.000 més se li ha autoritzat a que no els pagui. Per tant, els creditors privats que tenien paperets grecs, my God, allò volia 1.000 i ara val 300. Hosti. Però nosaltres som massa grans per imaginar que ens permetessin dir, escolta, no pagueu. Per tant, jo crec que aquesta resolució del deute no és possible. La segona seria amb la inflació. Escolta, si tens una inflació del 4 o del 5%, si la tinguessis del 7%, en 10 anys deus la meitat. Pam, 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 pam. Diguem-ne, perquè la deute és nominal i els preus van menjant el valor de la deute. No? Estant en l'euro, això no és pensable que Alemanya ens autoritzi a fer-ho. Alemanya és obsessiva amb la inflació, quan supera el 2% es foten histèrics, perquè la seva història és d'inflacions que han destruït els estalvis de tothom. Us recomano perquè veieu el que és la hiperinflació alemana, que aneu un diumenge al dematí, sé que és bo per vosaltres aixecar-vos a les 10, però si algun dia teniu insomni i aneu a la plaça del Rei a Barcelona, hi ha un mercat de segells i de monedes antigues. I trobareu encara Deutsche Marks de 1921. De la hiperinflació. Encara els trobareu perquè ni van fer tants que encara... I el que és maco és trobar algun bitllet que posi, no sé, 1.000 marcs i a sobre tamponejat 1 milió de marcs i a sobre retamponejat 100 milions de marcs. Això és la inflació. Per tant, Alemanya mai més. Per tant, la deute no la podrem devorar amb la inflació. Per tant, només queda la tercera qüestió, que és tornar-la. Una guerra... Europa, bueno, si es trenqués l'euro anterior, no, jo crec, home, una guerra és possible a Àsia, vull dir, poder entre Estats Units i Xina en algun moment del futur, però no seria per causes econòmiques, seria perquè Xina és un superpower que està emergint i poder, però com a resolució de la crisi no està sobre la taula de moment en cap dels escenaris que es contemplen. Econòmicament, i això pot afectar aquest euro que es pot trencar, no?
Això ens pot fer molt difícil, que encara que estem aclamant alguna cosa absolutament democràtic, Europa ens doni l'esquena i ho deixi com un problema domèstic. Comparteixo, i és d'opinió, ho he escrit, vaja. Jo crec que no ens deixaran, perquè podem tocar una cosa que és massa important, que és l'euro. És a dir, és veritat això que dius, nosaltres som el 20% del PIB espanyol, el 22% dels ingressos públics, el 25% dels ingressos de turisme, el 30% dels ingressos de mercaderies internacionals, i els hi comprem a Espanya el 50% de la seva producció industrial. Per tant, si nosaltres ens apartéssim traumàticament, el ministre Gallardón tenia raó, Espanya no és viable a curt termini, a llarg termini tothom s'ajusta i tothom és viable, no? Però a curt termini, i això preocupa molt a Alemanya i els creditors, i escolti, el deute privat i públic, si això no és viable, com ho tornaran, això, no? Per tant, la meva convicció és que Europa ens obligarà a negociar tots plegats. Espero que també obliguin a negociar a l'altre costat i, per tant, aquí negociï tothom, però en aquesta situació tan crítica de l'euro se'm fa difícil imaginar que llencis en els mercats financers internacionals i dius, bueno, aquesta gent que són la clau de volta de l'euro, doncs ara es trenquen. A mi se'm fa difícil que això ens ho tolerin sense més. I, de fet, la premsa alemana, la veritat és que no veu el nostre procés amb molta simpatia. O sigui, la lectura que fa la premsa alemana és dir, la Llombardia, Flandes i Catalunya són les regions riques dels seus països respectius i volen marxar. I no perquè no volen pagar la solidaritat amb les regions pobres. I punyeta, nosaltres els alemanys és el que estem fent. Per tant, de fet, dels quatre processos, l'únic que veuen amb simpatia és el d'Escòcia, perquè, en fi, no està l'euro d'entrada, i perquè aquest aspecte és, Escòcia és pobra en relació a Anglaterra, no? Per tant, no és la regió rica. Jo crec que en el debat del país en algun moment haurem de començar a entrar en consideracions sobre aquestes, perquè no és únicament l'euro, és què fa el nostre sector financer, que ara està, que té crèdits en el Banc Central Europeu, que si sortíssim de l'euro, què passaria amb això? Bueno, hi ha molts elements.